Són les 12:47. Cristina Solies, hem de parlar d'Endesa, perquè està perseguint... Ho farem amb la Maria Campuzano. Què tal, Maria, com estàs? Benvinguda a Planta Baixa. Endesa està perseguint famílies vulnerables que no poden pagar les factures de la llum. Exacte. I com ho fan? Doncs el que fan és contractar terceres empreses, fan aquests subcontractes perquè siguin aquestes les empreses que demanin, que reclamin aquest deute acumulat de les famílies. I no només clients habituals, sinó també famílies vulnerables, malgrat que la llei 24/2015 ho prohibeix. Són casos que moltes vegades recull l'Aliança contra la Pobresa Energètica, del que la Maria n'és portaveu, i ens han explicat alguns casos. Per exemple, una dona que va rebre 24 cartes a la seva bústia en un mateix dia. Una altra dona de Lleida, que la van portar amb un judici ràpid en qüestió de pocs dies. O, per exemple, el cas del José Luis, que és un home de 66 anys, que li van tallar la llum, l'aigua i el gas durant més d'un any i que, a més, ha patit aquestes persecucions de terceres empreses. Un equip de Planta Baixa hem anat a conèixer el seu testimoni. A mi se'm talla la llum el 14, van ser 14-15 mesos, que vaig estar-hi sense llum per culpa de 330 euros. Ja saps que arribes a les 6 de la tarda a casa i que has de començar amb una espelma. Anímicament t'afecta molt i t'hi trobes que ets res, una multa de pols, una res. La llum estava amb Endesa. El que fan és posar-te en mans d'un tercer, que és on qui passen les deutes, i comencen les trucades. Llavors jo rebia 4 trucades al dia. En principi et deien que quan no pienso pagar. Llavors van passar les cartes. Cada mes arribava. Hi havia cartes que anaven amb membrete d'ell, paper normal, i va haver-hi les últimes, que ja eren simulant paper del juzgat. Aquests se les inventen totes, no? Aquesta llum, que és halògena, això gasta com si la llum fos gratis. I precisament porto anys que no l'encenc precisament per això. El 2015 vaig renovar contracte, vaig fer contracte nou, i ara porto 2017, 2018 i 2019 en deute de no puc, perquè estic en situació que no hi arribo a final de mes. I llavors dec a Endesa 700 euros i a gas natural 600 i alguna cosa. Hi ha la llei 24/2015 que protegeix aquestes persones, a santo de què, per què fer aquesta pressió. I, a més, això, Maria Campuzano, que és la portaveu de l'Aliança contra la Pobresa Energètica, ara que ve l'hivern, entenc que és una situació encara molt més greu, no? S'agreuja aquesta situació. Clar, exactament. Sí que és veritat que ens ho has dit moltes vegades, no? Que pobresa energètica no és només hivern, però, evidentment, necessites fer servir la calefacció i això augmenta més la factura. Però la veritat és que moltes d'aquestes famílies ni tan sols les senten a l'hivern perquè no volen que aquestes factures encara pugin més i aquest deute encara es vagi acumulant més. Com són aquestes cartes, Cristina? Clar, són unes cartes, ara en podrem veure una en pantalla. En aquest cas és de Corporació Legal, que és una tercera empresa subcontractada, on li diu directament a aquest client, que no ha volgut revelar la seva identitat, diu: "Nuestro cliente Endesa ha encomendado a nuestro despacho jurídico la gestión de la recuperación de la deuda contraída por usted." Clar. Quan reps aquesta carta, per exemple, què és el que es pot fer? Com pots reaccionar? Clar, o sigui, és una pràctica abusiva, d'entrada. Evidentment, perquè el més greu de tot això és que Endesa sap perfectament que aquesta família és vulnerable perquè té un informe de serveis socials conforme li diu que aquesta persona... Família... forma part de la família que contempla aquesta llei. Exactament, i que no paga perquè no pot, no perquè no vol. Llavors, ara Endesa té aquesta informació i, tot i així, fa la derivació de la gestió d'aquest deute a aquestes empreses. Què pots fer? En primer lloc, assegurar-te, o sigui, saber que no et poden tallar, per molt que t'amenacin amb aquest tipus de cartes, que hi ha una llei que et protegeix.
En segon lloc, assegurar-te que has anat a serveis socials i que s'ha fet aquest informe, això també és important, i després denunciar aquestes pràctiques, i això es pot denunciar tant a Consum, a l'Agència Catalana de Consum, com al síndic de Greuges, que de fet ja fa un any va fer un informe explicant doncs, aquestes pràctiques abusives i que això s'havia d'aturar per part d'aquestes empreses. Hi ha gent que a vegades això l'atabala una mica i diu que totes aquestes gestions, aquests noms, em perdo. Si no és molt fàcil, que vagin a l'Aliança contra la Pobresa Energètica i els hi donareu consells o eines per poder traslladar aquesta protecció, que és un dret adquirit. És un dret que tenen, eh? Exactament. Què diu Endesa? Clar, nosaltres hem parlat amb Endesa, ells no volen parlar públicament, però el que sí que diuen és que quan es produeix una situació de morositat, el que fan ells és activar uns mecanismes i que aquests mecanismes, ells sí que ho accepten, això, diuen que sí que inclouen aquestes terceres empreses subcontractades que són les que reclamen aquest pagament efectiu cap als clients, però que ells, en el moment en què tenen constància que aquestes famílies són vulnerables i que, per tant, estan dins del circuit de serveis socials, que ells ho aturen. Però no sé si sempre és així, Maria. Evidentment que no, malauradament no és així, perquè de fet nosaltres a les nostres assemblees és constant, cada setmana arriben persones explicant que estan sent assetjades per aquest tipus d'empreses, on darrere hi ha empreses com Endesa, com Gas Natural, com Iberdrola, totes aquestes grans empreses continuen fent aquest tipus de pràctiques abusives a les quals els hi ha de posar fi d'una vegada per totes. Mm. Hi ha un barri, que és el barri de Sant Roc de Badalona, que és un dels territoris on la pobresa energètica ha fet més estralls. De fet, 8 de cada 10 veïns tenen la llum punxada. Anem cap allà, Bàrbara Sedó, perquè ens expliqui si la llei 24-2015, aquesta llei que estem explicant, que protegeix a les famílies més vulnerables en un dret adquirit, ha servit per canviar la situació d'alguns d'aquests veïns. Ricard, tenim... Bé, el que ens diuen els veïns és que l'entrada en vigor de la llei, l'únic canvi que ha comportat és la pressió que fins ara les companyies feien a les persones que no podien pagar la seva factura de la llum, però que en cap cas ha canviat la situació d'aquestes persones. En parlem amb el secretari de la plataforma Sant Roc Som Badalona, Carles Segués. Carles, com es comportaven aquestes companyies fins fa un parell d'anys amb aquestes persones que no podien pagar la factura de la llum? Sí, realment era una situació de pressió, una situació doncs, de beligerància, i de no assumir cap tipus de responsabilitat. Mira, concretament aquí tenim les cartes de citació cap al jutjat del desembre del 2017, on tot un grup de famílies d'una mateixa zona d'aquí, del carrer Alfons 12, doncs van rebre totes aquestes citacions amb unes advertències que realment els van posar la por al cos. Això es va acabar amb no res i podríem dir doncs, que des d'aquest fet fins avui no hem tornat a tenir coneixement en aquí que hi haguessin accions d'aquest tipus per part de les grans companyies elèctriques. No? Com estan ara aquestes famílies que no poden pagar els seus rebuts de la llum? Que ho dèiem, a Sant Roc són pràcticament el 80% dels veïns. Sí, sí, el percentatge és altíssim i és un problema de pobresa, absolutament. Eh? Totes les famílies a les que tenim contacte, tothom ens diu que voldrien poder pagar i voldríem poder regularitzar, però poder assumir unes despeses que estiguin al seu abast. Realment hem de dir que des d'aquests fets fins avui no ha canviat, la situació és la mateixa i no veiem perspectives de grans canvis per part ni de l'administració ni de les companyies. És a dir, que totes les propostes d'anar cap a comptadors socials, de veure de quina manera es poden fer condonacions de deutes, etc. Doncs tot això està a l'aire i el que fem, reclamem realment és que s'hi posin en sèrio si és que es vol anar a afrontar aquesta problemàtica. Gràcies, Carles. Per tant, l'entrada en vigor d'aquesta llei sí que hauria parat als peus aquestes companyies, aquestes pràctiques de pressió, d'amenaces, però en cap cas, com dèiem, la situació de les famílies més vulnerables de zones com aquesta, com el barri de Sant Roc. Aquí les empreses també poden justificar que, clar, tenen factures impagades que han de poder pagar les feines dels seus treballadors, però això, en tot cas, és un problema que té ella amb l'administració, no amb les famílies que tenen garantit un dret i que l'han de complir per llei. No? Clar, evidentment, i a més, el cas de les famílies que estan punxant la llum és una situació encara més complexa i més difícil de resoldre també perquè hi ha un tema de seguretat darrere, no? Seguretat de les pròpies famílies que estan punxant i dels seus veïns. I ens trobem en situacions tan absurdes com que famílies que volen regularitzar, que volen tenir un contracte, si, per exemple, estan ocupant un habitatge per necessitat, que en molts casos és un habitatge d'una entitat financera que el té buit des de fa no sé quant de temps, no els hi volen fer un contracte. Per tant, el que fan és perpetuar encara més la seva situació, sí, sí, i que aquestes famílies continuïn punxant. Sobre aquestes factures impagades que té, en aquest cas, les empreses, de fet, les administracions públiques
elèctriques, Berta, estan intentant negociar a veure com ho fan per poder també pagar aquest, o un percentatge elevat d'aquestes factures que són també bàsics per alimentar els treballadors d'aquestes empreses, no? Sí, de fet, i ho veiem a la pantalla, el que han fet les administracions i les entitats del tercer sector és fer un front comú per plantejar a les companyies de llum i de gas que assumeixin totes i cadascuna de les factures impagades fins ara. El que proposen les administracions i les entitats del tercer sector és que a partir d'ara assumeixi a les companyies el 60% del deute i que el 40% restant ja ho assumiran les administracions. Aquí ho veiem a la pantalla. Però si mirem què diu la llei de la pobresa energètica que es va aprovar, recordem, al Parlament ara fa més de 4 anys, veiem que allà no s'hi fixa exactament qui ha d'assumir el dèficit. Aquí ho veiem en el destacat. No fixa exactament qui ha d'assumir aquest deute. Només diu que les administracions i les companyies han d'arribar a un acord. A més, el percentatge que demanen les administracions és molt més alt del que deia Endesa, que el que ha fet és enviar una carta a 400 ajuntaments dient que si no assumeixen el 50% del deute, ras i curt els hauran de tallar la llum. Aquesta és la resposta que els ha donat la Generalitat. La gent va ser responsable de les seves actuacions. I crec que tots i totes som responsables, però especialment les empreses proveïdores, de que el 2017, quan tenien l'oportunitat, no van voler fer. I saben que aquesta llei, esperaven que el ribot del Tribunal Constitucional l'afectés, però no l'ha afectat. Saben que s'ha de complir i nosaltres som conscients, un conveni es signa per dues parts. Acabem amb quatre dades rellevants. Endesa acumula 21 milions d'euros en deute a 25 llars que pateixen pobresa energètica i actualment a Catalunya es calcula que el 10% de la població pateix pobresa energètica. Això vol dir que afecta a 300.000 llars. Per tant, Ricard, un problema real que afecta molta gent a Catalunya. Estem pendents d'aquest acord. No sé si creus, Maria, que això es pot arribar a bon port, és a dir, que hi haurà acord amb Endesa? Home, ja hem d'arribar a un acord, perquè portem 4 anys esperant que això es resolgui. Hem aconseguit que l'administració, totes les administracions i la ciutadania, en bloc, ens posem d'acord amb una proposta, que és una proposta que, a més, és una proposta de mínims, perquè aquesta llei va néixer amb la intenció de que aquest cost de la pobresa energètica sigués assumit 100% per aquestes empreses, perquè elles són les responsables, no? Mentre tinguem unes empreses que estan fent negoci amb un dret fonamental, han d'assumir responsabilitats. No pot ser només guanyar i fer guanys i fer beneficis i especular amb un dret bàsic. Han d'assumir responsabilitats també en la pobresa energètica. Per tant, aquesta proposta és realista i l'han de poder assumir. I el que no podem permetre és que empreses com aquestes amenacin els ajuntaments amb tallar famílies que saben que són vulnerables i amenacin amb saltar-se una llei consensuada i aprovada per unanimitat al Parlament de Catalunya. Seguirem parlant, malauradament. Maria Campuzano, gràcies per acompanyar-nos, porteu de l'Aliança contra la Pobresa Energètica. Tenim una última hora des de Palau de la Generalitat. Dani. Sí, segons els informes fons de presidència, el cap del gabinet del president de la Generalitat, Quim Torra, ha trucat durant el dia d'ahir, després de la investidura de Pedro Sánchez, i també durant el dia d'avui, el seu homòleg del govern espanyol, Iván Redondo, per mirar de concertar una trucada entre els dos presidents en els propers dies. De moment estan mirant les agendes, no està confirmat que aquesta trucada s'hagi de produir, però això, els dos equips estan en contacte per intentar quadrar les agendes. Doncs mentre 300.000 llars pateixen pobresa energètica, també el govern, en aquest cas, treballa en una trucada. Veurem si també s'hi posen en altres temes com els temes socials. Gràcies, Maria, per acompanyar-nos.